Allò que no comença bé no pot acabar bé. Avui hem presenciat a la sessió del Congrés dels Diputats el rebuig a la convalidació del Real Decret Llei que havia de regular els romanents de les entitats locals, els estalvis dels ajuntaments. Des del municipalisme català, des de l'Associació Catalana de Municipis, des de l'inici de la crisi sanitària, que reclamem al govern de l'Estat poder disposar dels romanents municipals per a aplicar-los a les necessitats de reactivació socioeconòmica dels nostres conciutadans i conciutadans. Això no ha sigut així i durant aquest estiu han perdut una oportunitat màgica de poder guanyar el temps necessari per començar a aplicar aquestes necessàries injeccions econòmiques als nostres pobles i ciutats. Per això, avui, no havent pogut convalidar aquest Real Decret, com era d'esperar, per la manca de consens, li reclamem al govern de l'Estat que d'una vegada per totes i sense perdre més temps, fiqui damunt la taula una proposta d'aplicació dels romanents, una proposta d'injecció econòmica als ajuntaments, una proposta de flexibilització de la regla de la despesa que ens permeti estar a l'alçada de les circumstàncies i que els alcaldes, alcaldesses i electes locals puguem aplicar les mesures econòmiques necessàries per a la reactivació dels nostres pobles i ciutats.